CaixaBank patrocina el poliesportiu. Benvinguts al Poliesportiu, el programa de Canal 21 en el que tots els dimarts us informem de diverses disciplines esportives i en el que avui tindrem ocasió d'entrevistar a Pau Galiana, president del Club Atletisme Terres de l'Ebre, i a Gerard Zamora, director tècnic i entrenador del Club Natació Tortosa. Comencem! I comencem parlant-vos de pàdel perquè el diumenge va començar el 8è torneig del circuit Audi Pàdel Series a les instal·lacions del Pàdel Stroc Vinaròs en un total de 65 parelles i 5 categories. Les instal·lacions del Pàdel Stroc Vinaròs acolliran durant tota la setmana el 8è torneig del circuit Audi Pàdel Series 2021 en la presència de 65 parelles dividides en primera, segona, tercera i quarta masculina i segona femenina. Sandra Verge, jugadora, anima els aficionats a que disfruten del pàdel. Bueno, pues que la gent s'animi a vindre a veure este Audi d'aquí de l'Estroc, que segurament que ens ho passarem molt bé, serà una setmana molt divertida i amb partides molt bones que seran, bueno, divertides de veure i xalarem en veure el nivell que hi haurà. Pues crec que de primera participen els nois que normalment estan a primera participant, i després pues, gent d'aquí de Vinaròs, de Benicarló i bueno, gent del territori que se sol apuntar també de Ulldecona, La Sénia, Amposta, Tortosa. La veritat que Audi pues, engloba tota la comarca i fem bastant d'equip i germano, que és lo bonic. El cap de setmana arribarà la fase decisiva del torneig, en la disputa de les grans finals el diumenge dia 24 d'octubre, unes finals en les que sempre se poden veure punts espectaculars i que desperten molta expectació. El torneig de l'Estroc s'està celebrant en totes les mesures de seguretat pertinents. Parlem ara d'atletisme. L'Aldea va celebrar en èxit una prova puntuable per al circuit Running Series de les Terres de l'Ebre, en la que es van emportar la victòria als 10 quilòmetres Musa Soue i Gemma Colomer. Musa Soue i Gemma Colomer van ser els guanyadors de la prova dels 10.000 metres de la Running Series de l'Aldea, prova puntuable per al circuit ebrenc de l'especialitat. D'altra banda, la cursa dels 5.000 metres se la van emportar David Roda i Ruth Martí. Cal destacar una acurada presentació de l'esdeveniment esportiu i un gran treball per part de tots els voluntaris i col·laboradors. Els recorreguts foren els mateixos de la cursa de l'any 2019 i els atletes van poder gaudir dels paisatges típics del Delta, amb els arrossars segats i l'ermita com a pas obligat dels dos recorreguts, així com els dos extrems més allunyats del nucli urbà per retornar al pavelló poliesportiu. Josep Franc, regidor d'Acció Esportiva, para de la prova. La veritat és que estem molt contents perquè, bueno, en esta era postpandèmia que tot s'ha complicat bastant, estem satisfets de que avui hi haguen 130 participants en esta cursa, molta gent del poble i també molta gent del territori. Això fa que, bueno, hi hagi ambient esportiu, ambient de salut aquí al nostre poble. Continuarem apostant per la Running Series i esperem que siguem en aquesta línia creixent que tenim de participants. Avui som un total de 130 participants. S'apunten durant 15 dies que hem tingut les llistes obertes, a més doncs, d'alguns participants que han vingut avui a última hora i també s'han inscrit. Tant una cursa com l'altra doncs, compartix tram urbà per dins del poble com tram, bueno, pels camins i per les zones rurals del poble, que també són boniques, com el camí del Xoperal, l'ermita i altres entorns naturals molt bonics que tenim aquí a l'Aldea. Després de la prova de l'Aldea, el circuit Running Series de les Terres de l'Ebre passarà per Amposta el dia 31 d'octubre i per Deltebre el 14 de novembre, per celebrar les dues últimes cites. I en futbol sala, sort diversa per als equips ebrencs de la Lliga Catalana de Divisió d'Honor. La Sénia va aconseguir la victòria, però l'Amposta i el Tortosa van perdre. La Sénia va guanyar 2-7 al Col·legi a la tercera jornada de la Divisió d'Honor Catalana de Futbol Sala en un partit en el que la primera meitat va ser molt intensa i disputada, amb més ocasions per als visitants, que es van materialitzar en dos gols, deixant el resultat de 0-2 a la mitja part. A la segona meitat, el Col·legi va pujar la pressió, però la Sénia va saber reaccionar i va fer pujar el 0-4 al marcador. En este resultat, el Col·legi va posar-se de 5 i va començar la bogeria en un total de 5 gols en els últims 10 minuts, que van deixar el resultat final de 2-7. Per la seva part, el Tortosa va caure per 4-5 contra la Sentiu, tot i millorar el seu joc,
en un partit que se'ls va escapar als últims 5 minuts. A la mitja part se va arribar a un resultat de 3-2, però a la segona meitat, els tortosins van acusar una davallada física i els visitants van empatar a 3. Tot i que el Tortosa va poder fer el 4-3, en l'últim tram del maig, la Sentiu li va donar la volta al marcador. Finalment, esta jornada l'Amposta va perdre 3-5 contra el potent Huracans La Selva. Tot i les nombroses baixes, els ampostins van plantar cara i es va arribar al descans en el marcador de 2-4. A la segona meitat, a falta de 13 minuts, els visitants van ampliar diferències i tot i que l'Amposta ho va donar tot i va retallar distàncies, no li van poder donar la volta al marcador. I en taekwondo us expliquem que el taekwondo Alfaro d'Amposta va participar amb Genís Gisbert, Pau Carles Fernández i Sebe Alfaro com a coach a l'Open GU de taekwondo de Podgorica, a Montenegro. Genís Gisbert, en menys 87 quilos, va guanyar el primer combat contra Andy Kamm, d'Alemanya, i va perdre el segon combat, els vuitens de final, davant Daniel Ross. Per a sua part, el seu company Pau Carles Fernández va superar el primer combat al croat Mario Galic i, posteriorment, també va perdre els vuitens de final contra el serbi Dusan Bosanić. I us parlem tot seguit de judo. El pavelló de Llars Mundet de Barcelona va acollir el campionat de Catalunya cadet de judo que va comptar en la presència d'alguns representants del Tecnificació Priorat Terres de l'Ebre. Cal destacar la medalla d'argent de Natàlia Penas en menys 52 quilos i els bronzes de Lyubov Grigoriev en menys 60 quilos i Roger Nadal en la categoria de menys 50 quilos. Per la seva part, Julio Fernández, en menys 73 quilos, va finalitzar en el setè lloc. Finalment, també cal dir que Andreu Pérez, en més 90 quilos, va perdre els seus dos combats després d'arrossegar una lesió a l'espatlla que no l'ha deixat entrenar en normalitat. També destaquem que Ángel López, en menys 73 quilos, i Arnau Sánchez, en menys 66, van perdre els seus combats i ja no van tenir ocasió de disputar repesca. I una punera molt breu de bàsquet, a la quarta jornada de la tercera catalana, el club bàsquet Rapitenc va perdre 70-67 contra el Morell B. Per la seva part, el club bàsquet Cantaires Tortosa recorda que este cap de setmana tenia jornada de descans. Ara mateix, els tortosins són cinquens en 6 punts i els rapitencs sisens en la mateixa puntuació. I en handball, el handball Amposta La Grama va perdre contra l'Almassora per 24-19 en la cinquena jornada de la divisió d'honor plata femenina grup C. D'esta manera, se resisteix la primera victòria ampostina esta temporada. Tot i la bona imatge oferida per les ebrenques, les locals van dominar el partit al començament fins a l'equador de la primera meitat, quan el resultat era de 7-3. Va ser en aquell moment quan l'Amposta va reaccionar en un parcial de 2-6 en 15 minuts. Les rotacions realitzades van permetre arribar al descans en empat a 9 gols. No obstant, a la segona meitat, un parcial de 5-0 en 6 minuts va trencar el partit a favor del conjunt local. I tot seguit us parlem de handball, no deixem el món del handball, perquè el sènior masculí del Centre d'Esports Tortosa va caure derrotat davant el Molins de Rei B per 28-36 en la que va ser una nova jornada de la segona catalana. El sènior masculí del Centre d'Esports Tortosa va caure derrotat davant el Molins de Rei B per 28-36 en una nova jornada de la segona catalana. El partit va començar amb males sensacions, degut a dues exclusions seguides en els primers 5 minuts de l'encontre, que va fer que els tortosins anessin a remolc durant tot el maig. Per la seva part, els visitants no van tenir dificultats per mantenir l'avantatge i anar-lo augmentant amb el pas dels minuts. La segona part va ser similar a la primera, amb pics bons d'intensitat defensiva que combinats amb l'encert de tir van posar un altre cop al Centre d'Esports Tortosa en el partit. No obstant, hi va haver desconnexions com el fet d'encaixar un parcial de 0-4 tenint una superioritat numèrica de dos jugadors. I els últims minuts del partit van ser una agonia per als tortosins, els quals van perdre pilotes que van generar contracops fins a arribar a una diferència en contra de 8 gols. D'altra banda, també van tenir activitat altres equips del Centre d'Esports Tortosa. El juvenil masculí de primera catalana va guanyar el Guissona 35-37. El juvenil femení de primera catalana va perdre contra el Molins de Rei 29-18. El cadet masculí de primera catalana va guanyar el Sarrià de Ter 26-28. L'infantil masculí blanc va guanyar el Cambrils 35-24 i l'infantil masculí roig descansava. I molt bones notícies de vòlei, perquè el vòlei Roquetes va aconseguir la primera victòria a la categoria de Superliga 2 en la segona jornada de la competició després de guanyar el Mediterrània Castelló per 3-1 en els següents parcials: 18-25, 25-18, 25-13 i 25-18.
Ara mateix, los roqueteros són cinquens a la classificació en 3 punts i el proper cap de setmana se veuran les cares en lo Xàtiva, QE, que fins al moment no ha pogut sumar encara cap punt. I on anem ara a l'esgrima, el torneig nacional de rànquing M17 de Medina del Campo va comptar amb diversos representants de la sala esgrima Amposta. Dins de la categoria femenina, destaca que Daniela Pinyol va ser setena i Alexandra Borodina va ocupar la 79a posició. Pel que fa als resultats en la categoria masculina, Ivan Borodín va acabar 9è, Jacbé Accensi 13è, Ferran Tomàs 17è, Vial Jiménez 46è, Quim Vidal va ser finalment 53è i Enric Sabater va acabar ocupant la 72a posició. I també us expliquem que divendres passat, coincidint en la primera jornada del Rally RAC Catalunya Costa Daurada, se va celebrar un especial a Riba-roja d'Ebre, única incursió que va fer la competició a les carreteres ebrenques. L'onzena i penúltima prova del Campionat del Món de Ral·lis de la FIA va finalitzar el diumenge en la victòria de Thierry Neuville i Martín Guidague. Hem de dir que Sebastián Ogier i Julián Ingràcia van ser quarts finalment en aquesta prova, tot i que segueixen comptant en un marge suficient per a intentar aconseguir el seu 8è títol mundial a Monza a la prova que es farà el proper mes de novembre. I en patinatge, el Club Patí l'Aldea està de celebració. L'Ajuntament del municipi va fer una recepció institucional a l'entitat reconeixent els èxits aconseguits esta temporada. Esta distinció arriba després de la participació al Mundial de Paraguai, on Andrea Silva va fer medalla de plata i el grup Jou Petit de l'Aldea, campió d'Europa, per cert, va ser quart. A més, Pau García i Pere Marcinyac, que no pertanyen al Club Patí l'Aldea, però que entrenen en el director tècnic del club i tècnic també de la selecció espanyola, Manuel Villarroya, van ser primer i sisè, respectivament, a la cita mundialista. Esta campanya també cal destacar que el Xou Júnior del Club Patí l'Aldea va ser campió d'Europa. A més, Roger Arasa i Enoc Vizcarro van aconseguir la medalla de bronze al Campionat d'Europa. I acabarem esta primera part del poliesportiu parlant-vos de natació. Este passat dissabte va tenir lloc a la piscina del Club Natació Cambrils la primera jornada de Lliga Federada de la temporada 2021-2022 per a les categories prebenjamina, benjamina i alevina. El Club Natació Amposta va competir en un total, atenció, de 23 nedadors i nedadores sota la direcció dels tècnics Albert Astor, Ariadna González i Carla Martí. Se van produir, hem de dir, millores considerables de moltes marques personals. També va estar en esta competició present el Club Natació Tortosa. En la categoria benjamí van participar pel Club Natació Tortosa Emma Dalmau, Blanca Forgas i Miquel Albacar i Saïd Abagat, que van nedar els 100 lliures i els 100 metres braça. Era la primera competició federada per a ells i van gaudir molt de la cita. Va ser també un gran aprenentatge per a poder seguir treballant durant tota la temporada. Pel que fa a la categoria leví, van participar Raül Flore, Xancar Llupià i Xavier Chavarría, els tres obtenint les seves millors marques a les proves de 200 estils, 50 lliures i 100 metres esquena. Moment ara de fer la primera entrevista del dia al poliesportiu. Tenim amb nosaltres a Pau Galiana, president del Club Atletisme Terres de l'Ebre, el que saludem tot seguit. Pau, moltes gràcies per estar amb nosaltres als nostres estudis. Gràcies a vosaltres per invitar-nos. Bé, en Pau, hem de parlar de diversos aspectes. El primer que volem fer és comentar en Pau que este diumenge, dia 24 d'octubre, hi ha la cursa de la dona de les Terres de l'Ebre. Se celebra en concret a Roquetes, com diem este diumenge. És una cursa que es farà per a recaptar fons per a la recerca pel càncer de mama i que està organitzada pel Club Atletisme Terres de l'Ebre, la Lliga contra el Càncer, l'Ajuntament de Roquetes i també el Trail Roquetes. I el primer que volem fer és preguntar a Pau com van els preparatius d'esta cursa de la dona de les Terres de l'Ebre, Pau. Bé, van molt bé. Primer volia recordar a tothom que és la tercera edició de la cursa. L'any 2018 vam iniciar conjuntament la Lliga contra el Càncer esta cursa de la dona de les Terres de l'Ebre, en la voluntat que fos itinerant per tot el territori de les quatre comarques, i vam organitzar la primera a Tortosa, l'any 2019 vam poder fer la segona a Amposta, i l'any 2020, per desgràcia per la pandèmia, no la vam poder fer. I ara estem molt il·lusionats en rescatar-la de nou, ja es poden fer aquest tipus d'esdeveniments esportius i lúdics, i el 21 hem optat per la ciutat de Roquetes, que primer que res agrair l'Ajuntament tota la predisposició que ha tingut, totes les facilitats que ens ha donat en quant a circuit i en quant a infraestructures, etc. Els preparatius van molt bé, la cursa és este diumenge, com dies, a les 11 del matí,
i esperem la màxima afluència possible de dones i homes, perquè no ho restringim només a les dones, i com dius tu, no és una, se diu cursa de la dona, però en realitat és una cursa caminada, és una activitat lúdica, familiar, en que es pot fer una mica d'esport, però es pot fer una passejada, que vingui tothom, en la família, crios menuts, gent gran, perquè l'important és que siguéssim com més número de gent millor per a recaptar el màxim de fons per a la lluita contra el càncer de mama, que de la mà de la Lliga contra el Càncer. Sortirà a les 11 des de davant del pavelló esportiu, com diem, poliesportiu. Recorrerà Roquetes, Pau? Sí, és un circuit de només 4 quilòmetres, molt planet i molt còmode, que passa per les principals carrers de Roquetes. També ens allarguem a l'Arrabal i tornem per un tram de Via Verda, en el qual és molt còmode. Si fa bon dia, se pot fer una bona passejada, o qui vulgui fer la cursa també córrela. No és competitiva, no hi ha premis ni hi ha classificacions, simplement és una trobada esportiva i lúdica per a recaptar fons, que és del que es tracta. Per tant, un circuit molt còmode al voltant de Roquetes i l'Arrabal. A l'abast de tothom, per tant, com se pot apuntar la gent, Pau, i fins quan se pot apuntar? Bé, hi ha dues maneres d'apuntar-se. Online, ja tenim quasi 200 inscrits online, i a www.cursadeladonaebre.cat, repeteixo, www.cursadeladonaebre.cat, i si algú no s'apunta online i vol apuntar-se el mateix dia de la cursa, des d'una hora abans ja estaran els voluntaris rebent inscripcions i també te pots apuntar allí in situ al mateix exterior del pavelló de Roquetes. Quin preu estem parlant, Pau? Bueno, és un donatiu de 15 euros, que tot és poc per la lluita contra el càncer, que te dona dret a l'inscripció i a una camiseta, però sobretot estem estalviant al màxim els costos, perquè com més diners vagin a la lluita, a fer recerca contra la lluita contra el càncer, millor. Pensa que l'altre dia vam fer la presentació al Saló de Plens de l'Ajuntament de Roquetes en roda de premsa, i la delegada territorial de la Lliga contra el Càncer, la Montse Xandri, va donar dates que són esfereïdores. Penseu que en aquest any 2021 hi ha calculat estadísticament que al territori de Tarragona, a la província de Tarragona, 568 dones seran diagnosticades de càncer de mama. Sí que la prevalència i la recerca ha fet que la supervivència sigui més del 90%, però encara hi ha un percentatge que no superen aquesta malaltia, i les que la superen té conseqüències físiques i psicològiques bastant dures. Per tant, la recerca és importantíssima i hem de fer entre tots el màxim possible per recaptar fons per a aquesta finalitat. Important que la gent sigui consciència, i dia important avui també, dia 19 d'octubre, no? Exacte, Pau. És el dia clau, és el Dia Mundial del Càncer de Mama, i és, ho fem aquesta setmana cada any perquè per a commemorar aquest dia. Surt a totes les xarxes, tots som molt conscients, però hem de fer una passeta més, com fa la Lliga contra el Càncer tot l'any i com fa el Club d'Atletisme en totes les causes solidàries que li proposen, fer una passeta més, i en aquest cas la inscripció és la passa que demanem a tothom per a que cada un aporti el seu granet de sorra per a lluitar contra el càncer, que és una malaltia que està molt estesa i que tots ens ha tocat més o menys de prop. Uh-huh. Alguna cosa més referent a la cursa de la dona de les Terres de l'Ebre, Pau? Bé, animar de nou a que tothom, des de 0 a 99 anys pràcticament, tothom pot vindre, tothom pot participar, dones i homes, i que sigui el màxim festiu possible i que es pugui recaptar el màxim diners possible, i per a que ens anime a cada any poder-la fer, i l'any que ve farem una nova edició en una altra població. Agrair a tots els col·laboradors, per suposar la Lliga contra el Càncer, en tots els seus voluntaris, agrair molt també al Trail Roquetes, que aporta molts de voluntaris i ens ha ajudat molt, i també, per supost, repetir a l'Ajuntament de Roquetes. Parlem, aprofitem que et tenim aquí, Pau, parlem del Club Atletisme Terres de l'Ebre també. Com se presenta aquesta nova campanya? Bé, amb molta il·lusió, ja fa més d'un mes que estem en marxa en els entrenaments, en totes les categories, de nou molta entrada de xiquets i xiquetes per baix, per l'escola, cosa que ens il·lusiona molt. La gent s'està creient molt l'atletisme, que és un esport que es fa a l'aire lliure, que serveix molt d'aprenentatge, que té uns valors
que nosaltres destaquem molt i que a més és molt pluridisciplinar. No es pensi que la gent només és córrer, sinó que se practiquen moltes disciplines i a més ajuda molt a la psicomotricitat dels xiquets i xiquetes des de ben menuts. Per això tenim una entrada sempre gran a les categories més inferiors i després, a mesura que van creixent, se van especialitzant. Per tant, una temporada nova, amb molta il·lusió i sobretot il·lusió perquè podem de nou rescatar totes les competicions que durant l'any i mig de pandèmia s'han anat anul·lant, tant les que participem com a competidors a nivell de Federació Catalana i Espanyola, com les que podem organitzar. Ara parlem de la cursa de la dona, però ja podem rescatar, ja t'avanço que el 12 de desembre rescatem, l'any passat no es va poder fer, però tornem a fer el trail, de territorial de Tortosa, que no havíem pogut fer l'any 2020, que serà de nou per a totes les categories territorials i campionat de Catalunya universitari de cross per cinquè any, i així anem a anar rescatant tant les curses organitzades per nosaltres com sobretot el que més volíem, tornar a competir en milles, en controls i en campionats de Catalunya i d'Espanya. Quants atletes estem parlant, Pau? Bé, la xifra exacta no la sé perquè estem encara en altes que moltes famílies encara estan apuntant els xiquets i xiquetes, però en pista, des de patufets fins a màsters, podem dir més de 160 o 170 inscrits, i després tenim un nombrós grup d'adults que fem entrenaments i curses tant de muntanya com d'asfalt i manteniment en tres entrenadors per a tots els nivells, i sumant tot jo crec que ja estem per damunt dels 220 inscrits al club. Déu-n'hi-do, quins reptes tindreu, Pau? Bé, el repte primer és sortir en tota la normalitat de la pandèmia i, com t'he dit abans, tornar a competir en tota normalitat, en totes les categories i poder engegar de nou l'activitat competitiva que tot deport vol. També volem, que se'ns havia quedat la pandèmia ens ho va tallar, reforçar el que et dia de la pluridisciplinaritat de l'atletisme. Reforçar els llançaments, reforçar els salts, que estem obtenint molt bons rendiments, i fer que tots els atletes des de ben menuts també proven la competició per a que s'animen, i això és una labor tant de famílies com d'entrenadores, s'animen a competir i anar a les proves per a cada vegada tindre aquest esperit més competitiu, que és un dels molts valors de l'atletisme. També està, per suposar, l'esforç, el companyerisme, l'amistat, i aquests valors també els volem destacar, com diem abans, la solidaritat en la cursa de la dona. Tenim molt clar que els valors de l'atletisme és per on han d'anar els joves d'avui en dia. Tema instal·lacions, Pau, com les tenim? Bé, ara em referia a la multidisciplinarietat de l'atletisme i aquí sí que pinxem. Aquí sí que pinxem i pinxa Tortosa com a ciutat. No pinxa el club perquè el club no és una qüestió de club, sinó que, evidentment, ja fa molts anys, és un deute històric que té la ciutat en este deport, no el club, perquè el club simplement fa el que pot fer, però sí que és el deport rei, és el que tots mirem a les Olimpiades, el que tots destaquem i és el més pluridisciplinar, però aquí tots dos el practiquem de manera precària, perquè, tot i tindre una pista d'entrenament, no té la corda per a fer cap competició que pugui suposar un campionat de Catalunya, per tant no podem acollir competicions importants, i bueno, fa molts anys que ens passen en raó des de molts governs municipals, i bueno, som conscients que, per exemple, costa molt tindre uns terrenys per a una pista nova, que és el que mereixeria la ciutat. Pensa que a Catalunya hi ha més de 45 pistes d'atletisme i Tortosa no la té, i Tortosa la mereix per població, la mereix per practicants i la mereix per història, i no la té. I com t'he dit, podem entendre que costa molt. El que costa més d'entendre és que en les instal·lacions que tenim tampoc s'invertisca res. Et puc ficar l'exemple de que fa més de 3 anys que esperem una gàbia de llançaments, perquè estem fent llançaments en perillositat. Els pesos i els discos poden anar al mig de la pista, o estem compartint instal·lacions en clubs de futbol i podem rebre nosaltres pilotades i ells algun artefacte que vegui volant. Per tant, ni en la seguretat s'està invertint. Els nostres atletes que practiquen
El nostre esport han de fer el gimnàs a l'aire lliure perquè no tenim una instal·lació de gimnàs com tenen quasi tots els clubs de Catalunya. Per tant, reivindiquem ja molt seriosament que necessitem instal·lacions segures, instal·lacions còmodes, instal·lacions aptes per a la pràctica de l'atletisme i si a curt termini no es pot tindre una pista, per lo menos que tindre un gimnàs i una gàbia per a fer llançament en seguretat, perquè d'alguna manera estem jugant en la seguretat dels atletes i també d'altres membres d'altres esports que hi ha compartint. Perfecte, Pau, pues, moltíssimes gràcies per compartir-te rato amb nosaltres. Molta sort al Club Atletisme Terres de l'Ebre, us anirem seguint. Gràcies i recordar a tothom que el diumenge 24 Roquetes a la cursa de la dona per a poder aportar més diners a la causa. I tant, tothom a col·laborar en esta gran causa. Gràcies, Vicky. Perfecte, pues, res, en un segon no us moguéssiu perquè ara hem xerrat amb Pau Galiana, però en un segon canviem l'atletisme per la natació i estarà amb nosaltres Gerard Zamora. Hasta ara mateix. Moment de fer la segona entrevista del dia en Gerard Zamora, director tècnic i entrenador del Club Natació Tortosa, que saludem tot seguit. Gerard, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, un plaer estar aquí. Bé, Gerard, el primer que et volem preguntar és quants nedadors teniu per aquesta temporada? Per aquesta temporada tenim al voltant d'uns 50 nedadors, vale? Entre llicències federades, així com esportistes que competeixen a nivell del Consell Escolar. Hi ha molt de ventall, no?, d'esports, o sigui que és un mèrit ja tindre aquesta xifra, no? Els joves poden escollir, no?, en diferents esports. És una bona xifra, no? Correcte, considerem que és una bona xifra, tot i que cal treballar més, però sí que és veritat que aquí a la ciutat hem vist que la natació és important i té molt de ressò. La piscina sempre està plena a nivell de cursets, vull dir que el club de natació pot ser una entitat important a nivell esportiu. Abarqueu totes les categories, Gerard? Sí, tenim totes les categories, des dels més petits que són a nivell benjamí, com les següents categories, alevines, infantils, juniors, absoluts, i així com la categoria màster, també, que són tots aquells esportistes majors de 20 anys. Quants tècnics sou, entrenadors, supervisant els entrenaments? Actualment som tres entrenadors, vale? Tots som titulats en natació. Estic jo com a director tècnic, portant més la part organitzativa i com a responsable de l'equip absolut. Ha estat Jesús Martí, que és el responsable de l'equip infantil i també porta la part organitzativa d'aquestes categories, de l'equip Aleví, perdó. I també està Yolanda, que dona un cop de mà a Jesús amb l'equip Aleví i s'encarrega també de les categories benjamines del club. Quines competicions fareu a nivell esportiu esta temporada i quins reptes seran els que tindreu en aquestes competicions? Doncs mira, el calendari competitiu per aquesta temporada és com el que teníem abans de la pandèmia, vull dir que són al voltant d'unes 6-7 jornades de cada categoria, a part de competicions més a nivell català i les competicions a nivell estatal. I els nostres objectius són molt senzills. El que volem és encabir com més nedadors tinguem. El que volem fer és una crida a tots els nedadors perquè s'animin a participar en aquestes competicions i el que volem sobretot transmetre és que la competició forma part del procés formatiu i del procés d'aprenentatge que estem fent a través del club. Parlem-nos, Gerard, també del treball de base conjunt del WIN i el Club Natació. Aquesta és una de les apostes fortes que portem fent. Ara ja farà tres cursos. El que estem treballant és que el WIN, l'escola de natació, sigui com una cantera i formi part del procés d'aprenentatge que estem fent amb el club. És important que el club es nutreixi a través d'una escola de natació com és la que tenim amb el WIN i que supervisa i coordina el Club Natació Tortosa, i en definitiva el que volem és que això sigui una crida per tots els nens i nenes que vulguin participar en natació i ensenyar-los que aquest procés formatiu té continuïtat amb el Club de Natació. Tema instal·lacions, Gerard, contents amb les instal·lacions que teniu o encara hi ha alguna reivindicació a fer? Estem contents amb les instal·lacions que tenim. La veritat que són envejables i qualsevol persona que ve externa a nosaltres veu que les instal·lacions hi són. No ens podem queixar perquè tenim espai suficient com per poder treballar. Sempre, a nivell reivindicatiu, s'ha reclamat el poder tenir uns entrenaments que no siguin tan tard. Pensa que nosaltres amb l'equip infantil, júnior i absolut, així com alguns màsters, estem acabant tots els entrenaments a les 10 de la nit i sí que ens agradaria que aquests horaris poguessin ser una mica més aviat.
De totes maneres, tenint disponibilitat a nivell logístic de material de la instal·lació per poder-lo utilitzar i a més tenim suficients carrers com per poder entrenar amb les millors condicions. A part de la competició pura i dura, Gerard, quins events organitza el Club Natació Tortosa? Doncs mira, així a nivells d'esdeveniments a destacar tenim la Baixada del Renaixement, vale? Que és una travessa que es fa al riu i que aquest any va tindre al voltant d'unes 150 inscripcions de nedadors a nivell català, inclús a nivell nacional. És una competició que és molt important perquè forma part també del circuit català de travesses. També organitzem aquest any dos competicions aquí a la piscina, una que és aquest 6 de novembre, que és per la categoria alevina, i una a l'abril, que és per les categories infantil, júnior i absolut. Com a proposta de futur volem organitzar també competicions màsters, que això farà que la gent conegui que també tenim una secció màster i que tenim una piscina on es poden fer competicions homologades. I en definitiva també volem organitzar activitats a nivell més lúdic, que siguin també puguin fer crida a tots aquells nens i nenes que vulguin participar amb nosaltres i que coneguin la nostra vessant més recreativa i d'aprenentatge. Mm-hmm. Com poden contactar amb el club? Si algú us està escoltant ara, Gerard, quina és la via de contactar amb el Club Natació Tortosa? Doncs mira, la via més fàcil i ràpida és vindre presencialment directament a la piscina. Estem tots els dies... Presentar-se directament, eh? Correcte. Estem tots els dies, de dilluns a divendres, a partir de les 7:30. Jo estic tots els dies, també poden contactar tant amb Jesús com amb Yolanda. I si no, a través de les nostres xarxes socials, Instagram i Facebook, poden contactar, o a través del nostre correu, que és 40clubnatacio.tortosa@gmail.com. Molt bé. Tema socis i economia, com els tenim? Tema Gerard. Socis i economia és una de les parts que més hem de treballar. Volem també que generar nous ingressos al club. La veritat que és una part que la necessitem per garantir la continuïtat del club i nosaltres ara estem plantejant noves propostes que passen per que tot aquell que es vulgui publicitar i vulgui col·laborar amb el club de natació ho pugui fer i que nosaltres aquest suport econòmic ens aniria molt bé. Pot ser suport econòmic, pot ser suport a nivell de material, logístic, volem fer equipacions i tot això s'ha de pagar d'alguna manera i necessitem aquesta ajuda externa. Perquè m'imagino que la pandèmia ja l'ha afectat, no?, en aquest sentit. La pandèmia va afectar, vam tindre una davallada de nedadors i nedadores, sobretot al principi, però sí que és veritat que gràcies a que teníem la instal·lació i teníem nedadors i nedadores molt compromesos, que els hi agrada i que volien seguir amb nosaltres, no ho vam notar tant un cop ja vam tindre la represa de l'activitat normal. Ara per ara, no, això ja ha quedat endarrere, no tenim aquesta preocupació. Ara les nostres preocupacions són unes altres i les hem d'anar treballant, però ja et dic, a nivell de nedadors estem molt contents dels nedadors que tenim. Uh-huh. Quin és el nivell de Terres de l'Ebre, Gerard? Pues el nivell de Terres de l'Ebre és molt bo. Hauríem de treballar molt més en això. Penso que l'esport i en concret la natació hauria de ser pionera aquí a Terres de l'Ebre i hauria de ser una aposta forta. Tenim dos clubs de gran nivell on poden encabir molts nedadors. Tenim que el Club Natació Amposta, així com nosaltres, estem participant a competicions a nivell català, a nivell nacional i amb molt bona representació sempre. O sigui que penso que aquí el nivell és molt positiu i pot créixer encara més. Uh-huh. Pues molta sort, Gerard, esta temporada al Club Natació Tortosa, que vagi tot molt bé. Teniu també una incorporació, no?, que és el Carles. Explica'm-nos. Aquí un crac, no? Sí, la veritat que estem superagraïts a Carles també, que ens està donant un cop de mà amb el tema comunicatiu i així. I bueno, estem treballant tot el tema també de difusió juntament amb tu. Volem agrair molt tot el suport que ens esteu donant per al tema de la difusió i així. I bé, agrair-li a Carles també que ens doni un cop de mà, perquè la veritat que és necessari i volem que la gent conegui el que estem fent i que s'animin a participar i a formar part de la nostra família. Gràcies a vosaltres, que sempre sou receptius i esteu disposats a col·laborar. Molta sort, Gerard. Gràcies. Bé, en Gerard Zamora, acabem el poliesportiu d'avui, no sense abans donar-vos les gràcies per la vostra atenció i recordar que durant la setmana podreu seguir informats a les serveis informatius i web i xarxes socials de tot el tema esportiu i que nosaltres tornarem la propera setmana amb el temps afegit i el poliesportiu. A reveure!
CaixaBank patrocina el poliesportiu.